Bon dia, Marc, de què parlem avui? Vinc altament impreparat, eh? S'ha quedat, el tema de l'impreparat és una expressió que m'agradaria que permeés entre a la cultura popular catalana, gràcies a nosaltres. Ja estem expandint el vocabulari català. El llenguatge evoluciona, no? I malauradament, el llenguatge, el català pur, ha estat molt influenciat pel castellà, no? I aleshores, clar, d'aquí els algos, els buenos, els des de luegos i totes aquestes coses que diem a Barcelona, com més a Barcelona, més impur en aquest sentit, m'agradaria que d'alguna manera, doncs, ja que s'ha acabat amb aquesta pàtina de castellà per sobre del català i fem servir moltes paraules i expressions que no hauríem, doncs per què no ficar-li també expressions i paraules que ens inventem nosaltres. Que ja passa això, no?, amb els neologismes, però en casos com aquest, com a impreparat, saps?, que són paraules que t'ajuden a ser una miqueta més precís, crec que són un buit que queda dins dels llenguatges que s'hauria d'aprofitar, no? O sigui, així com la típica xarlatanada aquesta, no? Els esquimals tenen 50 i no sé quantes paraules per neu, no? Potser no és ni veritat. Però és veritat que moltes cultures només tenen una paraula per pluja. Bueno, doncs potser, saps, podria tenir altres paraules per pluja, doncs també estaria bé, no? I aleshores aquí la diferència entre preparat i impreparat la trobo molt precisa. I que una cosa que no pots descriure amb una paraula en català i que hagis de fer servir una frase, com dir, ei, tio, avui no estic preparat. No, avui estic impreparat, saps? Crec que té cabuda a la nostra neocatalà. Què et sembla, tio? A veure, tot sigui per la normalització lingüística, no? Però jo crec que nosaltres tenim 85 maneres d'explicar la impreparadesa, que són el número d'episodis que portem gravats a dia d'avui. Llavors, ho hem explicat de 85 maneres diferents, però abans de fer la 85, que és la que toca per aquest, és que saps què passa, tio, Àlex? Que tinc una noteta, és que, a veure, dic que vinguin preparat, però no vinguin preparat, ¿vale? Perquè tinc una noteta on jo m'apunto coses. Perquè durant la setmana la meva vida és molt limitada en experiències. I llavors, clar, jo soc un tio que té una vida molt avorrida. Gaudeix de l'avorriment. I clar, què passa? Que, tio, quan em passen petites coses, me les apunto a la llibreta perquè penso, hosti, tu, això li has d'explicar a l'Àlex, saps? És important, no? Vull dir, les vull comentar al podcast perquè em semblen rellevants. I tinc tres, no una, no. Tres coses que et volia explicar. Vinga, endavant. Abans de començar, anem a dir que això és com una mica... és que els hi diuen clean-up, com la bugada, no? Com diu, fer net, sí. Abans de començar. La primera cosa és que he trobat un ús a l'episodi 51. Quin era el 51, tio? No me recordo ni de l'últim. Tio, Àlex, jo pensava que ho sabries, això. No, home, no, és broma. No. L'episodi 51 és el de pixar fora de test per WhatsApp. És el de les notes de veu. Ah, vale, perfecte. Vale. Hòstia, fa molts episodis ja d'aquest, eh? Molts. Quin ús li has trobat? Quin ús li has trobat? Tio, és brillant. I, de veritat, extenc aquesta proposta a tothom que senti el mateix dolor que jo. Perquè crec que és una manera molt divertida de ser un imbècil. Atenció. Algú t'escriu... Bueno, de fet, no t'escriu, perquè, o sigui, la seva ment és tan limitada que t'envia una nota de veu, val? La meva resposta ja no és escrita. És que ja tinc guardat el link de l'episodi i l'envio directament. Perquè si tu m'envies una nota de veu, jo t'envio un podcast que és la meva versió de la nota de veu per explicar-te que no escoltaré la teva nota de veu. Li he trobat un metaús al podcast. Quines són les tres últimes persones a qui li has enviat això, si es pot explicar pel podcast? I si no es pot explicar, explica-ho també. Es pot explicar. Qui són? Qui són? Fem public shaming, saps? Vull dir, anem a nombrar gent. De fet, vaig obrir el WhatsApp en temps real i anem a nombrar. És que ho he fet servir moltes vegades, eh? Clar, a veure, és que no es coneixen. Puc dir els noms, val? Una persona, yeah, es diu la primera. La primera es diu Jordi, el nom és real. No és Jordi Priu. I
No és Jordi Priu, no és Jordi Priu. Jo escolto les notes de veu de Jordi Priu. No, perquè Jordi Priu és un tio sèrio. No n'envia. Vaig dir amb ell l'altre dia. Li envio una abraçada, vaig dir amb ell l'altre dia. Em reconnectar després de molts anys. Jo també vaig dinar amb ell i vull des d'aquí donar, de veritat, eh? O sigui, tot el meu agraïment cap a Jordi Priu, perquè cada vegada que em veu i ve dinar amb mi, se'n recorda de mi i em porta una bossa de cafè de Tanzània. Increïble. Hòstia. És un cafè espectacular. Eh? Bueno, atenció. El Jordi, que no és el Jordi Priu, anem a dir-li Jordi, sí, m'envia una nota de veu en el següent context. La pregunta era molt fàcil. Havia de coordinar una visita en un bar entre 5 persones i per no crear un grup de WhatsApp, perquè és la cosa que odio més després de les notes de veu, vaig tenir que fer-ho un a un. O sigui, jo m'infligeixo aquest dolor abans de crear un grup de WhatsApp, perquè sé que potencialment el grup de WhatsApp em pot facilitar molt les coses, però en el llarg plaç pot ser la pitjor decisió que hagis pogut prendre mai. Llavors jo simplement li dic, tu diràs, ara ho coordino, i li pregunto, és que és una pregunta molt senzilla, val? Molt senzilla. Diu, alguns dies de preferència, li dic, seria per la tarda, val? I això desemboca en una nota de veu infernal d'un minut i 4 segons. A veure, o sigui, per dir-me quins dies et va bé, no cal fer una nota de veu d'un minut i 4 segons. No és necessari. La humanitat no ho ha demanat. Però dit això, jo el que faig és que immediatament penso, és que no t'escoltaràs una nota de veu d'un minut perquè solti una diarrea mental per dir-li que li va bé el dimecres. Llavors, simplement, jo li contesto amb una nota de veu amb el link, simplement. Vale, però el link, no has passat el podcast a nota de veu de WhatsApp, que és el que estava pensant jo ara. Si no, és el link a l'episodi... No, criatura! Vale. No, seria increïble. No. Et passo una nota de veu de mitja hora, saps? Seria increïble. Home, no només seria increïble, sinó que seria bastant divertit. Però no, jo envio el link, perquè així Àlex ens conta com una descàrrega, vale? Llavors... Vale. Growth hacking, eh? Vale. Apunta aquest pin, Growth Hack, perquè és el meu segon punt d'avui. Vale. Però hi entrarem. T'he dit que n'hi havia tres. Però les altres dues persones. Vale, escolta. No, però sí. Farem dues persones perquè tres és massa. Escolta. Vale. El tio és molt dòcil, eh? O sigui, s'ho pren molt bé. Diu, m'ho escoltaré, em posa una careta feliç i això ho envia a les 8:05 del matí. I a les 8:47 em torna a escriure i m'escriu. Hòstia, no enviaré un àudio mai més. Cares felices. Diu, molt bones reflexions. M'ha fet gràcia escoltar-te en modo abuelo crispat. Ja, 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 ja. Bla, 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 bla. Vale? Ho trobo increïble, si se l'ha escoltat. Se l'ha menjat sencer. I em diu... Increïble. Sí, sí, diu, no sabia que tenies un podcast. Diu, està molt guapo. I em diu, sempre parleu de coses que us treuen de polleguera? Més o menys, sí. Hòstia, que bo, diu. No, diu, hòstia, em diu, no acostumo a consumir aquest format. Diu, però, congrats, company, perquè vaig començar en plan, a veure què, i me'l vaig tragar sencer. O sigui, que la màgia la té, diu. De fet, el tio no sabia que era jo. Diu, no, tio. Diu, fins al cap d'una bona estona no sabia que eres tu. Em diu. Vale. Aquest és el Jordi, aquest és el primer. Vale? El segon va tenir una reacció absolutament diferent. És que t'he triat aquests dos perquè són molt antagònics. Vale? Val. Què va passar? Tio, doncs, que el segon no, crec que no li va agradar molt la idea. Vale. Em va enviar... Ell em va enviar a mi un podcast de 5 minuts de nota de veu. Val? O sigui, allò ja catalogava com a podcast, allò ja no era nota de veu. Sí. Llavors, jo li vaig enviar de nou l'episodi i ell, o sigui, ho ignora. O sigui, i em segueix escrivint. I de cop em contesta, responent-me'l d'això, em diu, què és això? Com? Sí, em diu, què és això? I llavors, immediatament a sota em diu, tio, comenta l'àudio, home.
O sigui, m'obliga a comentar el seu àudio. Jo, però què, o sigui, en quin moment? Però què està passant? O sigui, en què s'ha convertit la humanitat, no? Llavors, la conversa segueix, vale? I llavors jo li contesto sobre el tio comenta l'àudio. Li dic, home, li dic, escolta tu el meu i comenta el meu també, home, saps? Sí. I llavors... One for one, saps? Sí, like one for like, one. Follow for follow. Sí, one for one. I llavors el tio... El tio em contesta, que és que és una part brutal, el meu, escolta tu el meu àudio, amb una espècie de gif, d'acord? On un tio enfadat s'aixeca d'un sofà i tira un arbre de Nadal al cap d'una dona. Ja sé quin gif és. Vale. I què, es queda aquí? O sigui, podem dir el nom d'aquesta persona? Es diu Pablo, però es queda aquí. Vale. Doncs, amic Pablo, tu has començat enviant un podcast de 5 minuts. Si una nota d'àudio... hauria estat un infart cerebral, val? Una nota d'àudio de més d'un minut hauria estat un infart cerebral. Per tant, penseu-vos-ho. Vale. Aleshores, dels altres dos punts. Un era growth hacking. Aquest és molt ràpid, vale? El de growth hacking és molt ràpid. Val. I el tercer requereix, anem a dir, de la teva refinadesa mental. Per tant, vale. Ves-te preparant perquè et necessitaré molt brillant. No és el millor dia, però endavant. Sí. Que vas al karaoke? No vaig al karaoke, però és que estic dormint molt malament, tio. L'estiu estic dormint molt malament. Tenim un aire condicionat portàtil que fa un soroll del cagar a l'habitació. I entre els gats que es barallen tota la nit i tenim un gat nou que miola, no sé, tio, calor, tot. Està sent un estiu molt complicat en matèria de dormir. Potser si anés al karaoke i m'emborratxés, dormiria millor, saps? Dormiria al tirón, però, tio, és això de despertar-te més o menys cada dues hores o cada hora no fa son de qualitat. Va, deixa'm que et diverteixi. Se'm va ocórrer un growth hack l'altre dia. És que a mi aquestes coses, jo sóc molt dolent en màrqueting. Jo no hi entenc, de màrqueting. Vale? Llavors, cada cop que hi penso no, i se m'ocorreix alguna cosa d'aquestes, em dóna la sensació com que he descobert el foc i la roda, però en realitat no, vale? Llavors, fixa't. Saps que l'altre dia van haver-hi eleccions, oi? Sí, evidentment no vas votar, no? Sí que vaig votar. Ah, vas votar? Sí. Hosti, pensa que és la típica persona que no participa de la democràcia perquè dius que no val la pena, perquè... No ho sé. Tenia classificat així. Sí. No, sí, és que em tens ben classificat. Pensava que ho havia explicat. No. Sí. O sigui, jo crec que anar a votar no hauria de ser un dret, hauria de ser una obligació. Llavors, jo hi vaig sempre. I sempre he votat en dos sentits, perquè depèn del que m'interessi. Si jo ja accepto l'estatus quo, o... És que, a veure, hi ha una diferència molt gran... O votes entre... el PACMA. No. O sigui, hi ha una diferència molt gran entre no anar a votar, votar nul o votar en blanc. I ara no entrarem en les diferències entre els tres, ¿vale? Perquè no vull avorrir a ningú. Però segons... O sigui, no anar a votar no em sembla correcte. Un ha d'exercir el seu dret, d'acord? Si tu et vols queixar de la vida, has d'anar a votar. És a dir, tu no pots ser un avi que escarràbies com jo i no anar a votar. Perquè això, o sigui, és ser molt incoherent amb tu mateix. Per tant... Si tu vols participar de la democràcia sent un avi enfadat com jo, has d'anar a votar primer de tot. Primer has de tenir la teva casa en ordre i després pots queixar-te. Jo sí, vaig a votar. I depèn de com voto blanc o voto nul. Depèn del que m'interessi. Llavors, per votar nul és molt fàcil. Simplement agafes un tros de xoriço, talles una làmina fina, la poses dins de la papereta i votes. És superdivertit. Perquè quan el tio veu que la papereta regalima oli, al·lucina. O sigui, però tu has fet això o no? Això ho he fet. Això. Ah, vale. Ho prometo. Sí, ho juro. Ho juro. Hòstia. Si no, no sé. Epic. A vegades he posat una targeta de visita d'algú que m'ha donat que no sabia que la tenia per casa i l'he posat, coses d'aquestes. O sigui, ha de ser alguna cosa fineta. Però sí. És que una vegada vaig llegir el tema del xoriço i em va fer tanta gràcia, que em va semblar estar poètic. Aquesta vegada he votat en blanc. Però puc explicar el perquè, però ara no ho farem, val? Llavors, vale, no. El tema de la política, tots sabem... Que, tio, que el debat polític s'està... Bueno, és igual, és que no vull parlar del debat polític perquè, és a dir, jo crec que està trencant la democràcia en dos. Però això dona per un episodi d'aquests teus que t'agraden de 3 hores. I no el farem ara, no el farem. Perquè això simplement és neteja. Penso que les arts antigues de campanya
s'han quedat absolutament obsoletes, pues, quan pots enviar dark ads, pots targetejar gent, tens bots, fake news, bla, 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 bla. O sigui, pots incidir en la tendència de vot d'una manera brutal, no? Però llavors a mi sí, m'agrada pensar l'antigua. I dic, hòstia, tio, què podries fer com a candidat que fos divertit a nivell de growth hack? I, tio, llegim sobre la llei electoral, hi ha un buit que es podria aprofitar d'una manera brutal, tio. Mira, fixa't. A veure. Escolta, tu saps que un polític durant el dia abans no pot fer campanya i durant les eleccions doncs, tampoc pots fer certes proclames electorals que siguin tendencioses. Però el que sí que pots fer, que això seria acollonant, és que no sé si ho sabies, però si falta el tio de la mesa i el suplent, tu saps qui és el president de la mesa? No tinc ni poder idea. És el primer tio de la cua, segons la llei electoral. Llavors, atenció al growth hack, eh? Atenció al growth hack. Això sortiria absolutament a tots els telenotícies, és a dir, com a anècdota divertida, durant el dia de les eleccions, que on no pots fer declaracions tendencioses, sortiria com a primeríssima notícia per sobre de tot. Si tu, bàsicament, com a partit polític, vas a mirar on tu vius, d'acord, al teu districte, i vas a buscar qui li ha tocat ser el president de la mesa i el suplent, que és molt fàcil, sí, te'n vas en aquelles persones i els dius, té, aquí tens la pasta que vulguis, no et presentis aquell dia a la mesa. Jo et dono, com a candidat, tio, et dono el que et donarien, més la multa, més un incentiu. I tu, com a candidat, a les 6 del matí, en una tenda de càmping, allà el primer. Llavors, el president no es presenta, el suplent no es presenta, i imagina't que tu, com a candidat, et toca ser el president de la mesa i reps a totes i cada una de les persones del teu barri perquè posin el vot. Tu saps el que és que et vingui un votant del teu partit oposat i posi un vot a la teva urna i tu li estiguis donant la cara a aquest tio? Tio, pots convèncer gent allà, Àlex? És el puto growth hack més bo de la democràcia existent, eh? I això, estàs jugant, és pseudo-legal, diguem. Què et sembla? Només hi ha un petit fallo aquí, que la multa per no presentar-te a la d'això són de 3 mesos a un any de presó, val? O sigui, realment és que vas a la puta presó si no et presentes a la mesa. No és econòmica, o sigui, la sanció a part de ser econòmica, bé, eh? Però sí, jo pel que estic llegint aquí, és que em sona que és duríssim, que és del pal que vas a la presó, i una multa de 6 a 24 mesos. Merda. Sí que realment és molt complicat. Sí, realment... Pues res, tio. Pues no hi ha growth hack. Em sap greu, Àlex, tio. No hi ha growth hack. Ja sabia jo que no podia ser tan fàcil, però sí, em sonava, evidentment, perquè jo m'he mirat molts cops. Per si de cas em tocava, no m'ha tocat mai, per sort, però hòstia, saps? Això d'haver d'anar a presó seria una mega putada. Doncs deixem-ho córrer, perquè possiblement aquí no podem fer res a part de subornar jutges, però llavors això ja incorreria en un punt il·legal que no m'agradaria trepitjar. I el tercer punt, que aquest sí que et deixo que parlis tu, perquè jo és que necessito que m'ho expliquis, Àlex, perquè si no exploto, vale? O sigui, sisplau, em pots explicar versió de 5, 10, 20 minuts, és que m'és igual, de veritat, sentaré i escoltaré com el nen més aplicat de la classe. On collons està el vicepresident de sentit comú de Twitter? Espera. O sigui que, per què? O sigui, per lo que està passant. O sigui, hòstia, és que això dona per un bon rato, eh? Estàs veient totes les bajanades i tot el tema del rebranding a X.com i tot això, o què? Sí, o sigui, a veure, sé que no en tenen, òbviament no en tenen, si en tinguessin, vull dir, no estaria passant tot això. O sigui, no sé. Com pot ser que tinguis una de les marques més valuoses del món que té hasta un verb que és un, tio, tuitejar, un nom hasta un tuit i piula, agafis català. I t'ho carreguis així de... és que, però que ningú ha pensat res aquí. És curiós perquè a més van canviar el, així com va ser el dilluns, no? Estem a dijous, el dilluns diuen, ei, va desaparèixer de la homepage de Twitter, no de la homepage, del teu timeline de Twitter. Va desaparèixer l'ocellet i va aparèixer la X, no? En el mateix lloc on l'Elon havia posat el Dodge fa, no? El gos aquell, el Shiba japonès aquell fa uns mesos, bé, el posa allà, val? I és progressivament han anat apareixent s'han anat canviant diguem, els assets de Twitter pel de X.com, no? Ara, de fet, quan recarregues la pàgina
hi ha com un segon que apareix una pàgina de càrrega, que apareix la X. El fet curiós, havien canviat també el com se'n diu això? El FAB icon, no? La icona aquesta que surt a les tabs de les pestanyes del navegador per la de X, però ha tornat a aparèixer la de Twitter avui. Vull dir, ara m'hi estava fixant. I de fet, jo el tinc com un favorit a la meva barra de marcadors del Chrome, i allà també s'havia canviat per la X i avui torna a estar el d'això de Twitter. Per tant, alguna cosa deu haver-hi. No ho sé, tio, jo... A veure, molt clar ho ha de tenir aquest home per haver fet una inversió de 44.000 milions de dòlars i estar perdent, estar sangrant pasta i usuaris dia rere dia com per veure que això es pot refundar, val? Hi ha una teoria que vaig llegir fa un parell de dies per Twitter, que diu hi ha l'únic camí que li queda a Elon per reflotar això, perquè clar, o sigui, cada dia està perdent centenars de milions de dòlars, si no hi ha milions de dòlars en subscripcions del tema de publicitat per les marques que li estan marxant a Threads o que estan deixant d'invertir simplement perquè jo ara no vull donar-li pasta a aquesta xarxa social de nazis i de spam bots, no? I de criptobros, una miqueta, valgui la redundància. Dit això, clar, i a més Elon ho està dient, públicament està dient, hòstia, estem palmant pasta, ens està costant molt arribar a la profitability i tal. Molt clar, ho has de tenir per fer tots aquests moviments en els quals persistentment vas castigant els usuaris que tens dia rere dia i que la xarxa social no mori, És el que vam dir, hòstia, com de bona ha de ser la marca, el producte, tot això, perquè no mori. Quin volum d'usuaris i quin nivell d'addicció a la droga tenim per no deixar-la caure, perquè jo encara la segueixo tenint oberta amb dos o tres pestanyes tot el dia, saps? Dit això, no sé qui és el vicepresident, vicepresidenta de sentit comú, però definitivament no és ell. El que sí que me n'estic adorant i tinc coneixement intern d'algunes de les seves empreses on està involucrat, que és com que la gent passa d'ell, per lo general, val? O sigui, aquí estic fent una miqueta de safreig, però perquè tampoc vull mencionar les meves fonts, però es veu que la gent com que passa d'ell, no el tenen com a referent, una no és Twitter, les altres sí que són empreses seves, però que és com que no està, o sigui, simplement no està, val? Aleshores, d'alguna manera, penso que fa només d'ambaixador per les marques on està, però tota aquesta història del micromanagement, totes aquestes històries, es contradiu molt amb les altres versions que m'arriben de gent que està d'empresa que diu, no, si aquí hi ha llibertat absoluta, ell no pinta res, vull dir, tothom reporta qui reporta, ho tenim claríssim, no hi ha aquest tipus de política, però des de fora es ven com que Elon està en tot, no? Vol signar tots els contractes, vol entrevistar tots els candidats a totes les empreses, i això a mi em grinyola una mica, no? Aleshores, vull posar aquí en dubte la retòrica aquesta de, hòstia, Elon controla tot, treballa 200 hores a la setmana. Potser no és així, potser ja s'ha convertit en una persona que diu, mira, ja fitxo gent, els fico allà, em poso Twitter, i ja jo em controlo les empreses a través de Twitter i ja està. Saps com... tu coneixes el concepte... hòstia, com es deia? El management by hovering around o wandering around, no? Que és el de els jefes que es dediquen a caminar per l'empresa i anar preguntant a la gent, ei, com està tot? I ja està, saps? Vull dir, el seu management és el... Et venen, et fan el copet a l'esquena, tenen allà l'oficina i et diuen, com va tot? I amb una conversa d'un minut ja saben més o menys com va tot i prenen les decisions adequades. Pues fes això, fes l'altre, no facis això, no facis l'altre, i ja està. És aquest tipus de management, no? Jo m'imagino que Elon ha fet el management by tweeting around, saps? Que és el de dir a la gent el que han de fer, acomiadar la gent a través de Twitter, comprar accions, vendre accions a través de Twitter, vull dir, no ho sé, saps? Si el seu objectiu és el de convertir Twitter en una super aplicació d'aquestes tipus, el que dèiem, no? Una aplicació tipus WeChat, en la que tu pots demanar-te un taxi i fer pagaments als teus amics i jo què sé, saps? I comprar vols, organitzar-te un viatge, ell ja ho està fent i no ens n'estem donant compte, val? Perquè ell està allà
controlar la bolsa, controlar els seus empleats, fent màrqueting, fent ventes, no sé, està fent una miqueta de tot. Però, hòstia, està sent un procés dolorós i realment està sent el més l'attention whoring més gran de la història, eh? El de mireu-me, doneu-me tota l'atenció. Està sent molt complicat, a mi se'm fa molt feixuc i dolorós seguir tot aquest drama. Fet, jo fa temps que el tinc bloquejat, o sigui, no suporto veure els seus tuits, són molt repel·lents. Són molt repel·lents, tio, i realment el que aconsegueix és engagement. Sí, segurament ell ha entès que fa més engagement i més mètriques ell sol, ja no sé per quants milions de seguidors deu anar, ara t'ho dic, però que el 90% o 99% dels comptes que hi ha. Per tant, diu, ja ho faig tot jo, no? Si jo fent aquest tipus de tuits pujo les mètriques de Twitter, doncs ja m'està bé. Vaig a petar-me tota la resta de gent. Mira, té 150 milions de followers. O sigui, quina barbaritat de penya és això. 150 milions de followers. Bueno, de fet, tècnicament, quants tenia Twitter de milions d'usuaris? No en tenia 300, perquè si és així, un de cada dos followers, un de cada dos usuaris de Twitter l'està seguint, saps? És molt heavy. Ha vist, tio, com moure les palanques d'això. O sigui, ho ha entès millor que ningú. Bueno, millor que Trump, inclús, que jo crec que està en el nivell. Però aquí va la teoria. Igual el que vaig a dir és una autèntica tonteria, una autèntica salvatjada, eh? Però, o sigui, a veure què em penses. Mira, jo crec que a la vida tu tens fortaleses i debilitats, no? Llavors, has de saber exposar-te allà on les teves fortaleses surten a lluir, no? I les teves debilitats es veuen com reduïdes. Llavors, jo crec que una habilitat d'aquest home és que, ostres, és capaç d'imaginar-se, somiar o envisionar un món que ningú té la capacitat de fer-ho, d'acord? De la manera que ningú sap fer-ho. Només ell ho sap fer. Tio, sap veure i sap empujar la societat d'una forma endavant que és acollonant. A mi això em sembla brutal d'ell, però brutal. I ens podem enfadar amb ell, dir que és un capullo i un ególatra i és així, però sigui com sigui, hòstia, aquest tio solet, gràcies a ell, hi ha gent al casquet polar que resulta que té internet, ha empujat la revolució del cotxe elèctric d'una manera que no ha fet ningú, li ha donat una empenta a la carrera espacial acollonant i segurament dintre d'uns anyets ens portarà a Mart. Molt bé, perfecte. És a dir, aquest home està fent que la humanitat avanci a passos agigantats. I això és una habilitat. Però en el punt d'exposar-te o posar-te en llocs on la fan millor o pitjor, o sigui, la teva habilitat, crec que aquest home està pensat o funciona millor en projectes de hardware. Per què? Perquè quan diu autèntiques barbaritats, almenys el seu vicepresident del sentit comú es diu lleis de la física. I quan diu alguna autèntica salvatjada, diu, la física el posa al seu lloc i li diu, no, fill, no. Això no és possible. Vale? El problema és que quan aquestes idees les mou el món del software, tio, aquest paio, clar, ningú li diu que no. És a dir, perquè, tio, amb software es pot fer tot, macho. I si aquest tio diu, demà hi haurà una X en allà, pues, ok, pues demà hi ha una X, saps? En canvi, si aquest tio demà diu, no ho sé, agafa aquest coet que marxem cap a Mart, li diran, home, no. Li diran, no anem a Mart perquè... I li treuen el manual de física i d'aeronàutica i li expliquen per què no. Vale? Però com que amb software es pot fer que li surti, tio, aquest tio bàsicament és el que sempre diem, no? Que diu, prova i si funciona bé i si no, no, no? Vull dir, és com... Té aquest viatge de dir, bueno, a veure què passa, no? A veure, juguem a veure què passa. I clar, com que amb el software sempre passa, doncs... tio, crec que aquí no està molt ben posicionat. No, però també et dic que el veig capaç de dir-li a algú, escolta, agafa totes les instàncies de l'aplicació on posi Twitter i canviar-les per x.com i, sense provar-ho, ficar-ho a producció i a veure què passa. I patarà i no tindrem Twitter per 2 o 3 dies. Sé que acabarà passant alguna cosa d'aquesta, saps? Si han tornat enrere amb el Fab Icon,
jo crec que ja ho han intentat, això, saps? Intentar canviar-ho tot, fer un replace all, bàsicament. Ha sortit malament i han hagut de tirar enrere, no? I en els propers dies vaticino que tindrem una caiguda estrepitosa de Twitter un altre cop per alguna cagada d'aquestes de que hi havia alguna variable hardcodejada, alguna història d'aquestes que, evidentment, no s'ha canviat i s'ha anat tot a prendre per sang, val? Hi ha una altra cosa que a mi em grinyola, que és el tema aquest del rebranding. Per cert, abans he dit que hi havia una teoria per Twitter i no l'he dit, que és la de que la diu el Ramiro Sánchez Crespo, que jo el segueixo, és un tio molt expert en temes de banca i de fintech, que diu que la seva teoria és que, tradueixo una miqueta al vol, és perquè el tuit està en castellà, l'únic sentit que li veig al canvi de nom de Twitter és que Musk posi tots els seus negocis no cotitzats, com SpaceX i Boring Company, etcètera, etcètera, sota una holding i marca paraigües de cara a una sortida a bolsa i diluir així el descalabro, no? La desfeta financera a Twitter. No ho veig descabellat. Seria una manera de reflotar Twitter perquè s'estarien parant en aquesta marca paraigües, no? O sigui, en aquesta holding, i aleshores, bueno, intentaria jugar el valor de no, jo poso tota una empresa més gran amb serveis que s'entrellacen, que probablement són complementaris, etcètera, etcètera, i ja veurem, no? I tenir-ho com un... Vendre-ho així a possibles accionistes. Em sembla una salvatjada, i si és així, és una estratègia mega kamikaze, però és que el que estem veient és una actuació de proporcions èpiques. O sigui, així com... Me'n recordo que l'any passat, quan vam fer l'episodi de recomanar llibres i podcasts, jo vaig recomanar un llibre que es deia Barbarians at the Gate, que és sobre la marca RGR Nabisco, no? Que explicava totes les fusions i desfusions i compres, sorties a bolsa, sortir de la bolsa, o sigui, privatitzar-se de nou d'una empresa que va començar fent tabac, si no recordo malament, i va acabar sent un dels grans conglomerats de productes del consum, i totes les màfies que hi havia darrere, els trucs bruts, i les jugades aquestes que dius, hòstia, pensàvem que no arribaria i va arribar l'oferta un minut abans del tancament del mercat a les 7 del matí, saps, no sé què. I estic veient això i dic, no està tan lluny. O sigui, si això s'allarga uns quants anys i Twitter compra no sé què, o bueno, X, compra no sé qui, i després surten a bolsa, i després es privatitzen un altre cop, i es fusionen amb no sé quantos, i tenen una gran disputa a nivell legal amb Apple o amb Facebook, amb tots ells, i alguna d'aquestes se'n va prendre per sac, i tot això, és Barbarians at the Gate 2.0, val? I l'última cosa que volia comentar és el tema de la marca, val? O sigui... I l'altre dia algú va posar un tuit que és el que estem pensant absolutament tot el món, val? O sigui, Marc, tu a Facebook li dius Meta o li dius Facebook? Facebook, obvi. Val. A Google no li dius Alphabet, li dius Google. A què collons li hem de dir X a Twitter, saps? O sigui, a què collons? Bueno, total, que algú va posar exactament això, ho va plasmar en un tuit. I Elon va contestar amb Wanna Bet, val? T'hi jugues algo? Que és aquestes sortides de to, de masculinitat fràgil que té el senyor Elon. I dic, tio, és que no aconseguirà... O sigui, tenies una marca, el que dius tu, no? Una marca tan bona, que té un significat ja universal, que has aconseguit el tema de la immediatesa, posicionar-se aquí, que tots els presidents de països, tots els polítics, tots els futbolistes, influencers, periodistes, tota gent rellevant del planeta estigui allà, val? Posant-hi contingut i amb un, no sé, una marca bastant neutral, la veritat, si llegeixes la història del logo de Twitter, és bastant bonica, val? O sigui, tot i com està dissenyat i tot això, els va portar com 2 mesos de feina a 3 persones, o sigui, realment per fer un logo, però la currada que hi ha darrere a nivell de com està composat, val? O sigui, tant els colors com les formes, el no sé, a l'estil... Tot això està bastant currada. Algun dia, si això, ja l'explicarem. Però, i ara, de volta, fots la X aquesta que sembla d'una tipografia, aquesta és una miqueta d'aquelles tipografies que no agafaves mai del Word. Saps com quan amb el Word experimentaves pels treballs de l'institut i anaves canviant els títols perquè volies posar un títol amb una tipografia més trencadora i accidentalment passaves per símbol,
no? Que eren com símbols de sistema i no s'entenia res. Hi havia algunes que es feien difícils de llegir perquè eren lletres gòtiques. Doncs jo m'imagino que ha agafat alguna d'aquestes lletres i tipografies de Word antigues i ha dit, aquesta, saps? I foto la X aquí. I s'assembla, aquest logotip s'assembla a 50.000 altres marques, com per exemple el de les Bambes Múnich, per començar, saps? No està molt lluny. No ho sé, tio, jo, o sigui, jo veig claríssim que no. O sigui, Twitter seguirà sent Twitter, o sigui, a menys que l'acabin canviant i es converteixi en un, no sé, per dir alguna cosa, com un Revolut de la comunicació, val? On Revolut, ells deien que volien ser com l'Amazon de les finances, és a dir, des d'allà, doncs, més o menys ja ho estan aconseguint, no? Pagaments instantanis, treure pasta de caixers, però tens, pots comprar assegurances, pots comprar cripto, pots comprar en bolsa, o sigui, pots comprar or i plata, si tu vols, i altres tipus de... fer altres tipus d'inversions i, no sé, estan aconseguint fer una all-in-one app de finances, no? I, bueno, t'agradarà més o menys l'empresa, però com a producte la veritat és que és molt sòlid i molt convincent. Si Elon vol arribar aquí, l'única manera que la gent deixi de dir-li Twitter és que desaparegui el timeline de Twitter, o sigui que no quedi cap vestigi de Twitter amb el pas dels anys, no? O sigui que ja ni es tuitegi, però clar, aleshores ja perds una miqueta per l'essència i, no sé... si has d'anar a fer aquesta superapp de comunicació, per què et petes la part de newsletters i fa dos anys compren, o no, el 2020? No sé si va ser el 2020 o el 21, no? Van comprar Revue, no? L'empresa aquesta de les newsletters, que va ser un bon moviment per Twitter, no? Dius, hòstia, si la gent s'està passant a newsletters i tenen un bon engagement, et permeten fer audiències i tal, fusiona-ho amb Twitter, que la gent es subscriu a Twitter, tens que això et traspassi audiència a la newsletter, monetitzes la newsletter, però no monetitzes a través de Twitter. No sé, jo crec que va ser un moviment bastant de geni. I va Elon i ho xapa, saps? I el seu fundador, el... Hòstia, no sé com es diu el cognom, el Martin, no sé quant, és un holandès, anava tuitejant coses del pal. No sé si formo part de l'empresa o no, saps? Vull dir, fa sis mesos que van xapar la meva plataforma, fa sis mesos que no tinc cap tipus de feina, però segueixo cobrant de Twitter, saps? Fins que un dia sí que evidentment el van fer fora, saps? Però és boníssim el timeline del fundador de Revue, perquè al final ja estava de tornada tot del pal. Bueno, saps? Vull dir, no sé què estic fent aquí, ningú m'ha dit res, assumeixo que si ningú m'ha dit res no estic fora, no? Sí. I li anava tutejant també a Elon, saps? Però per partir del pal. Ei, Elon, avui ja m'has fet fora o encara no, saps? Perquè és cert que, tio, era bastant esperpèntica la història. A veure si trobo el... Com es deia? Martin de Kuiper, em sembla que es diu. Sí, exacte. El seu... La seva bio és most likely not product at X. O sigui, no? Molt probablement ja no estic fent producte a Twitter, bàsicament, saps? Abans era el fundador de Revue. Jo diria, no ho sé si, és que no ho sé si encara està, si és que ara fa, jo diria que ja no, però jo diria que ja va marxar. Ah, sí, boníssim, perquè clar, ara fa un mes exacte, Elon va anunciar que la plataforma X, vale, i amb això ja podríem anar tancant, però la plataforma et proveirà, o sigui, et donarà l'oportunitat de tenir les adreces de correu dels teus subscriptors, perquè tens la gent se't pot subscriure a tu, no? Si ets un creador de contingut a Twitter i tal, doncs et donarem les adreces de correu a aquesta gent, val? I així els creadors de contingut doncs podran marxar, si volen, de la plataforma amb els seus subscriptors, si és el que volen, no? I si li contesti, fa un quote tweet, el Martin diu, em sona que hi havia un servei per fer això, però... no me'n recordo del nom, saps? Com dient, hòstia. Precisament, és el que vau comprar, Subnormals, saps? I ara i us ho heu patat i ara ho esteu tornant a desenvolupar des de zero. És que és esperpèntic, o sigui, realment és un... Jo crec que és això. Jo crec que no té ni idea, o sigui, no ha fet res d'allò de que deia no, si ha entrat i s'ho ha mirat tot, s'ha mirat el codi. Una polla. O sigui, no s'ha mirat res. O sigui, no s'ha mirat res i està prenent decisions arbitràries de, bueno, vaig veient coses per l'Slack i això fora, això no sé què és, vinga, fora, no? I de, clar, devia pensar Revue, no sé què és això, doncs m'ho peto, saps? Això fa diners ja, no, quan ho vam comprar, tal, què costaria xapar-ho? Tant, vinga, doncs xapa-ho, saps? Sense haver-se preguntat què era, saps? Perquè, clar, si realment estàs construint un sistema de newsletters, de subscripció, de monetització per creadors de contingut, quin sentit té petar-t'ho? I construir-ho en menys, és que en menys, no en menys d'un any,
crec que estem parlant d'en menys de 6 mesos. No és allò que dius, ens ho han patat el 2017 i ara ho tornem a intentar. Dius, bueno, saps, ha canviat el panorama econòmic, ha canviat l'empresa, probablement tens una altra situació financera d'equip, tens un altre equip. És que no fa ni 6 mesos, tio, o sigui, és ridícul. En fi, que li seguirem dient Twitter, tio. Jo... Twitter, mira, et diré més. No sé si vols afegir alguna altra cosa abans de la frase lapidària. Bueno, abans de la frase lapidària, a mi m'agradaria afegir, no sé si tens 5 minutets, així lliures, sí, abans de tancar, sí, sí, però... Tinc 5 minuts. Què és això, els medicaments? No, ho haurem d'explicar un altre episodi, tio, perquè és que jo ja he vist que ens havíem anat per moltes tangents i no dona amb 5 minuts. Volia parlar del negoci de Mark Cuban, però ho haurem de deixar per un altre episodi perquè és que té una miqueta de xitxa. Vale. Per fer uns 5 minuts no... El següent episodi parlarem de medicaments. Sí. Llavors, ara és el teu moment per dir la frase lapidària. És que la frase aquesta que ha de tancar, que generalment ajuda a explicar molt les coses, val? I una d'elles és, clar, si Google no és Alphabet, val? I a Facebook no li diem Meta, a Twitter tampoc li diré X. Saps per què? He de dir per què ara? Has de dir, no sé, és una pregunta retòrica, si vols pots contestar, si no m'ho deixes, val? Sí, he de dir per què. Tu tens alguna teoria? Vale, tens alguna teoria tu de per què serà això? Bueno, a veure, si tinc alguna teoria igual gira al voltant del porno o alguna cosa d'aquestes, però no ho sé. Bueno, aquesta també és bona, perquè algú va posar, diu, clar, és que la gent li està costant molt posar... O sigui, crec que no han canviat la URL encara, perquè, clar, en el moment en què comenci a escriure X al lloc on escrius les URLs, a la majoria de gent es delatarà. Se sortirà a totes les pàgines porno, saps? No és per això. Té més a veure amb que som uns... Som gent gran, Marc. Tu i jo ja ho sabem. Som gent gran dins del cos d'una persona relativament jove, val? I per què et dic això? Pues perquè el meu avi, fins que va morir, mai li va dir Carrefour al Carrefour. Li va seguir dient Continente.